Un lladre multireincident que actuava a la ciutat de Figueres ha estat enviat a presó. El jutge ha pres la decisió després que el lladre fos detingut pels Mossos d'Esquadra. Segons informa l'alcalde de Figueres, Jordi Masquef, l'individu té un historial de delictes i ha estat protagonista de diversos episodis violents en els últims mesos. Un dels episodis més recents va tenir lloc dimarts passat, quan el lladre va robar el telèfon mòbil a dos adolescents al Parc Bosch. L'acció va ser enregistrada i es va viralitzar a les xarxes socials, augmentant la preocupació ciutadana. En aquest episodi, el lladre va sorprendre les víctimes per l'esquena i les va colpejar amb un arma causant-los ferides lleus. Aquesta actuació va ser denunciada per les víctimes i va generar una forta reacció social que va pressionar les forces de seguretat per detenir aquest lladre. Els Mossos d'Esquadra van iniciar una investigació i van aconseguir identificar i detenir l'individu. El jutge va acordar enviar-lo a presó provisional pel risc de reiteració delictiva. L'alcalde de Figueres, Jordi Masquef, ha elogiat la feina de les forces de seguretat i ha expressat la seva esperança de que l'individu no torni ràpidament als carrers de la ciutat. Masquef ha destacat la necessitat de fer front a la inseguretat ciutadana i ha subratllat la importància de garantir que qui no respecti les normes no pugui gaudir d'impunitat.